Hola, sóc la Roser. Bueno, avui us prepararé un plat, bueno, que és un pollastre farcit i després farem un postre amb taronges. Aquest plat, el pollastre farcit, és un plat que vaig aprendre a fer doncs, a l'escola. Quan estàvem a segon de BUP teníem l'opció d'agafar alguns crèdits i vaig agafar els crèdits de cuina. I aquesta és una de les receptes doncs, que vaig aprendre a fer i que la veritat és super fàcil de fer i queda boníssim. Doncs ara ens anem a comprar els ingredients que ens fan falta i tornem cap aquí i us ensenyo com preparar-ho. Fins ara! Bueno, primer farem les prunes, sobretot millor que siguin sense os. Els pinyons, necessitem com a mínim 50 grams de pinyon. Suposo que amb aquest paquet doncs ja anem a prou. Vale, perfecte, 50 grams. I les anous, pel postre. Qui és ara? Jo. Digui'm. Bueno, ara em penso que ja ho tenim tot. Hala, anem cap a casa, doncs. Ja hem arribat a comprar. Ara us explicaré una miqueta els ingredients que necessitem per poder preparar el pollastre farcit i les taronges. Bueno, comencem pel pollastre. Hem de comprar un pollastre sencer i dir que ens el buidin de dintre. Vale? El pollastre està totalment buit, podem veure aquest costat. I llavors aquí el farcirem i després el tancarem. Després tenim el farcit, que es compon de una botifarra, que la trossejarem, un ingredient nou que m'han recomanat, que és una miqueta de bacon, de cansalada, que també trossejarem, una poma, 50 grams de pinyons i unes quantes prunes. Després, quan estigui tot el pollastre farcit, l'haurem de cobrir ben cobert amb llard i salpebrar-lo. Tenim aquí doncs, el pebre i la sal. Bé, aquest serà el plat principal del menjar. I després, com a postres, prepararem unes taronges amb nous i mel, que està boníssim. Bé, doncs anem a començar a preparar-ho. Bueno, primer de tot, engegarem el foc i li posarem oli a escalfar a la paella. No sé, l'oli doncs li poseu la quantitat que cregueu més o menys convenient per poder fregir una miqueta tot el que serà el farcit. Bueno, jo diré que ja està, si no hi ha tornat a posar més. Vale, engegarem l'extractor i obrirem una miqueta la finestra. Vale.
Bueno, començarem pelant la poma. No sóc massa experta pelant poma, no tinc massa pràctica, però bueno, cadascú fa com pot. Bueno, ja m'ha quedat, doncs no ha quedat tan malament. Ara la trossejarem. I traurem el cor del mig. Agafarem a làmines. Passar aquesta poma és bastant tubeta. Vale. Doncs ara ja tenim la poma tallada i ja anirem a trossejar la botifarra i el bacon. Comencem pel bacon. Agafem les dues tires. Si tenim una fusta més gran, millor, però bueno, doncs aquí ens apanyarem amb el que tenim. I amb aquest ganivet que no talla massa. Bueno, canviarem de mètode perquè ja hem vist que el ganivet no funcionava massa bé. Així que ho tallarem a les tisores, que va millor. Així a trossets petits, perquè ens doni un bon gustet al farcit del pollastre. Bueno, ja tenim el bacon tallat, aquí el plat, i tallarem la botifarra. Bueno, anem a provar si el tema del ganivet funciona. Bueno. Ens anirem fent així, no sé, boletes. Es desfà una mica, però bueno, no hi ha cap problema, eh? Ja se sap. Doncs ja està, utilitzarem tots aquestes coses aquí. Perfecte. Passem aquí. Vale, doncs ara jo diria que l'oli ja més o menys el tenim calent. Agafarem i amb una forquilla de fusta anirem tirant doncs, els diferents ingredients i deixarem que es fregeixin una miqueta. Bé, començarem per la botifarra i el bacon i quan estigui una miqueta ja fets doncs li afegirem la poma, les prunes i els pinyonets i quan ho tingui tot li posaré una miqueta de ron. Normalment li posaríem brandy, ¿vale? Conyac, però com que no en tenia doncs he trobat per casa aquesta ampolla de ron Brugal extra viejo que està boníssim i suposo que li donarà un bon gust, així que bueno, farem una prova, a veure com queda. Fa una oloreta impressionant aquesta botifarra. Bueno, i per acompanyar aquest plat, evidentment, doncs el millor seria un bon vinet, que és el que farem després, i llavors li dona ja un gust impressionant al pollastre, amb el farcidet, el vinet i després unes taronges que són super digestives i amb la mel i les anous estaran boníssimes i és un dinar, crec jo, força equilibrat, no està malament i que et deixa, vamos, perfecte, per després poder fer una bona siesta. Bueno, jo crec que ja és hora de posar-li el restant, li posarem la poma. Vale, li posarem les prunetes. I quasi que ens esperem una miqueta a posar els pinyons i li posarem el ron,
una miqueta de ron. A veure com surt aquesta barreja nova. Ué. Bueno, suposo que ja està. A veure, hem d'esperar que faci una miqueta així xup-xup. Bueno, com que la paella aquí va fent, ja l'hem posat al brandi i hem de deixar ara que es redueixi, perdó, el ron, hem de deixar que es redueixi i faci xup-xup, doncs agafarem els pinyons, val? I els fregirem perquè quedin així ben, ben fregidets amb una altra paella i els tirarem al final i així jo crec que quedarà perfecte. Bé, li posarem una miqueta de sal i pebre, no, per donar-li el gustet. Bueno, això que veieu d'aquí és del Marroc. Allà sempre serveixen el sal, la pebre, totes les espècies amb aquests potets que són una monada. I com que just hi vaig tornar al Marroc, doncs aprofitarem i ho utilitzarem. Primer una miqueta de pebre, que a mi m'agrada molt, li dona un gustet molt bo. I una miqueta de sal. Bé, deixarem una miqueta més fent xup-xup. Ja tenim l'oli calent pels pinyonets, així que farem els pinyons. Vale. Mira, aquesta paella sembla que vulgui sortir de marxa, que no para de moure's. Ja tenim els pinyonets ben rostidets, que han agafat un bon color. Apagarem aquest foc i els afegirem aquí. Bueno, ara sí, que ja ho tenim tot. Esperarem que es redueixi el ron una miqueta més i després passarem a farcir el pollastre. Mentrestant, agafaré i salpebrarem el pollastre, vale? I li posarem el llard. Bueno, va, comencem. Li posarem una miqueta de pebre. Sal. Agafem el llard, així sense manies, a saco. I és qüestió d'untar-lo ben bé, m'han dit a la botiga. Perquè així li queda aquell color tot, bueno, pues, com brillantet, no? Com que està ben rostidet i a més així no queda ressec. Tot ben empastifat, tallar. Deixarem alguns trossos per aquí, que així s'aniran desfent mentre està al forn. I el pollastre, doncs, bueno, normalment es calcula que per quilo de pollastre, doncs una horeta al forn. Més o menys aquest doncs, ja deu fer això, no? Un quilo entre el pollastre mateix i el farcit de dintre, doncs serà més o menys un quilo i el posarem doncs, al forn, no sé, uns 180-200 graus, el que nosaltres veiem, i el deixarem una horeta i bueno, anirem mirant i revisant, no? Ja estem acabant. I ja sento per allà que la paella amb tot el farcit, més o menys, ja està també llesta. Així que ja queda poc. Bueno, jo crec que això ja, veieu que està reduït, ja no queda res. I fa una olor impressionant, vamos. A la càmera se li està caient la bava. Aniré engegant el forn, ben calent, però bueno, posaré tope, deixarem una estona. I ara mentre agafo, farceixo i tot això, perquè clar, tindré que esperar que es refredi una miqueta, si no em quedaré unes mans ben cremades. Bueno, doncs jo crec que això ja apago el foc, vale? I ho deixarem un moment aquí que es refredi una miqueta, vale? I ho posarem a dintre, rostir, vull dir, farcirem el pollastre. Vale, ara ja ho tenim tot llest i agafarem el farcit i el posarem dins el pollastre. Després haurem de tancar el pollastre, vale, abans de posar-lo fort perquè quedi ben tancadet. Bueno, a veure, aquesta és la cara que està més oberta. I agafarem. I res, doncs és qüestió d'agafar i anar omplint. I apretant cap a dins.
poma, botifarra, prunes, pinyons, el bacon. Bueno, això està ja quasi ple. Que hem de calcular. A veure, aquesta ja és l'última cullerada, perquè ara hem d'agafar i tancar-la, vale? Farem així i li posarem... Vaig a posar uns perillos. Per poder-ho tancar una mica. Les mans, que això del llarg és bastant fastigós, i posarem el pollastre al forn, i com que ja hem dit abans que més o menys doncs, deu fer un quilo o per allà, el deixarem una horeta, vale? I ja està. I mentre està el pollastre, passarem a fer les taronges. Posarem el forn, vale, perfecte, calentet, el baixarem al forn fins a 200, i posarem... Ai, ja està, que em deixo alguna cosa. Hem de posar una miqueta de ron també, al pollastre, vale? Una miqueta, sense passar-nos, perquè abans ens fem una gallada de llidó. Però el mullarem una miqueta perquè agafa un gustet. Doncs ja està. Posarem el pollastre al sol. I ara... Ui, ara ja està, esperem una horeta. Bueno, mentrestant anem a fer les taronges. M'assentaré tranquil·lament i amb la calma, com que tenim temps, anirem fent. Bueno, primer de tot, pararem les taronges. Cadascú les fa a la seva manera, que és la meva manera, li trec la part de dalt, li trec la part de baix. Vaig fent talls al costat. Vale? I llavors la pell surt, vamos, super fàcil. Ja està. Agafem i anem traient. Doncs aquest postre és super fàcil de fer i ja està, boníssim, perquè les nous i la mel li donen un gustet a les taronges impressionant. I me'l va ensenyar a fer una amiga quan estava vivint amb ell. I m'agrada tant que vaig dir, bueno, pues venga, així li ensenyaré tots els sitges. Tallarem les taronges, així, a rodanxes. Quina bona pinta. Bueno, doncs ara agafarem les anous, que per això ja n'hem menjat algunes, estan boníssimes. És el perill que té la cuina, no? Que vas cuinant, vas veient el que tens i no pots evitar picar alguna cosa, però bueno. Posarem així un parellet d'anous sobre cada trongeta. Si voleu i teniu paciència, doncs també les podeu trossejar una miqueta més. Però jo les deixo així. A més, com que ho hem fet en temps, ara li posarem la mel per sobre i amb aquesta estona la taronja doncs, anirà xuclant millor la mel. I ara, a por ello. I això ja, doncs, a gust de cadascú, li poses més mel, menys mel. Qui no li agradi la mel, doncs no sé, que li posi sucre. O... no sé, algun licor. Vale. Doncs ja ho tenim. I ja tenim el postre preparat.
boníssim, fet en 2 minuts, i la presentació tampoc està malament. Molt bé, doncs ara ja ha passat 1 hora, i bueno, 1:10, 1:15 més o menys, perquè el pollastre era bastant gros. Així que anem a treure i el portarem cap a la taula. Veieu quina bona pinta que fa? I veieu quina flaira, bueno, com que la flaira no veieu, però aquí ha deixat anar tot l'oli del llarg i ha quedat doncs, ben rostidet i ben rosadet. I ens l'han portat cap a la taula per sopar. Bueno, i aquí tenim les taronges, que les podem posar aquí mig per quan arriben les postres. I tal com deia abans, un bon vinet per acompanyar. Bueno, i ja està, ja tenim una taula llesta preparada per aquesta nit per poder sopar. Que vagi molt de gust i espero que us hagi agradat el plat i que el proveu. Animeu-vos. Adeu!